Molt bon dia a tothom. Fa uns minuts les campanes de la parròquia de Santa Margarida de Quart, patrona dels terrissaires, doncs han tocat al migdia, com és habitual, amb certa cerimònia, com es fa cada dissabte aquí a Quart. Honorable conseller, senyora Cristina Alsina, presidenta del Consell Comarcal del Gironès, en nom ell farà ús amb més propietat que aquest presentador de la paraula, de l'alcalde, les regidores i regidors, el senyor David Mascot, en representació de la Cambra, el seu sotspresident, el senyor Joan Josep Alcalà, i tots vostès que estan interessats en compartir amb nosaltres aquests moments d'inauguració de la 20a Fira, siguin benvinguts en aquest acte. Fa uns dies els mitjans de comunicació ens varen citar a Can Mestres. La presentació aquest any es va fer en un lloc envoltats de càntirs, de terrissa, de ceràmica. Allà es va presentar el cartell que aquest any ha fet en Pep Camps, es va presentar també el càntir de col·leccionista que ha fet el terrissaire Mestres, i els mitjans de comunicació vàrem començar ja a viure aquesta fira que s'ha muntat des del mateix dia que va acabar la de l'any passat. Bé, abans de res, deixeu-me agrair, honorable conseller, la vostra assistència en aquest acte d'inauguració de la fira, president del Consell Comarcal, senyor David Mascot, representant de la Cambra, regidors, alcaldes, veïns també, veïns, companys, a tothom molt benvingut. Vull començar aquesta breu introducció explicant al senyor conseller, potser és el que ens ve de més lluny, però això no treu que ens arribi a conèixer com a municipi, que de ben segur ho coneix, que Quart és un poble terrisser, i em penso que ja fa pocs dies aquí mateix ho deia, és un poble terrisser en el passat. Uns quants han estudiat fins a quin passat arriba a ser poble terrisser, però deixeu-me dir que com tots els pobles amb cultura mediterrània és terrisser ja des de l'època dels romans o l'època dels íbers, que aquí a Quart doncs hi tenim un poblat ibèric. Que Quart és poble terrisser també en el present. En el present hi tenim 3 terrissers d'aquí Quart que estan en actiu, i això no tots ho poden dir, i això per Quart i per l'Ajuntament i pel municipi és molt important. I també deixeu-me parlar que és un poble terrisser també com a projecte de futur. Deixeu-me dir també que esperem que ben aviat, potser un any o un any una mica més vista, està en projecte inaugurar o haver convertit d'aquesta antiga bòbila, haver-la convertit en el futur Museu de la Terrissa. Si haguéssim de definir també com a signe de futur la Terrissa, és la Fira de la Terrissa. Mireu, ja us ho presentaré, perquè ja ho veureu. Hi ha 2 símbols que identifiquen la Fira de Terrissa d'aquesta 20a edició. Una és el càntic commemoratiu i l'altra és el cartell. El cartell l'ha fet en Pep Camps, el tenim aquí que ens acompanya entre nosaltres, molt agraït, és un cartell molt simpàtic, és un cartell molt alegre, en on el personatge principal ell el definia l'altre dia com un terrisser mig geni, mig tarlà, mig follet, mig heroi, i em penso que això ha de ser el futur dels terrissers d'aquí endavant. Si mirem el canti l'ha fet en Josep Mestres, que està al costat d'en Pep Camps, i el canti veureu que serà un signe d'innovació, d'avantguàrdia, de modernitat. Deixeu-me dir també que haver arribat a la 20a Fira és una qüestió complicada per una fira que primer és temàtica, només veureu terrissa, i per altre costat una fira que ens promociona allò que sempre hem estat. O sigui que no és una fira inventada de qualsevol innovació, sinó que és la fira de la terrissa, una cosa que sempre hem tingut a Quart, i això també és important. Tenim una sèrie de novetats que ens plau molt també promocionar-les. Una és els mateixos terrissers han fet possible que hi hagi unes visites guiades en els seus obradors, en els seus tallers. Per tant, em penso que serà molt interessant. Hi ha una exposició també elaborada conjuntament amb els terrissers sobre la terrissa i els obradors. És una mirada al passat, és una mirada carinyosa. Exposició, senyor conseller, feta amb emoció. Jo diria que feta amb el cor, i segur que ha quedat molt bé. I una altra cosa que ens dona molt bona acollida entre les activitats és relacionar la terrissa amb la cuina. Des de sempre els terrissers de Quart s'han dedicat a fer olles i cassoles, i per cert, de les millors olles i cassoles del país es fan aquí. Per tant,
vaig acabant dient que estem molt orgullosos d'aquesta fira. De fet, estem molt orgullosos de tot el que fem a aquest poble. Perquè, sabeu, l'Ajuntament de Quart, o l'equip de govern de l'Ajuntament de Quart, els té molt ben posat els peus. I ho dic això perquè sabem cap on anem i sabem molt i molt bé el que fem. Les coses es poden dir més altes, però no més clares. Acabo amb agraïments i perdoneu-me si me'n deixo d'algun, tot i que m'ho he escrit per no deixar-me'n cap. Primer, agrair a la implicació ferma, sincera i emotiva dels terrissers. S'hi han implicat. Aquesta fira, la major part de les coses que veureu aquí estan fet amb ells i també per ells. Per tant, agrair-los des de fa molt de temps la col·laboració conjunta perquè aquesta fira sigui el que és. Per tant, gràcies senyor Bonadona, gràcies senyor Marcó, gràcies senyor Mestres, gràcies senyor Prats i gràcies senyor Quintana. El col·lectiu que han organitzat l'exposició de restauració al local social i a la Mercè Rivera, que també està per aquí, abans estava per allà, exacte, que ens ha organitzat aquesta exposició. Gràcies també a la Laura Encesa, que ha coordinat l'exposició dels terrissers, aquesta mirada al passat, entranyable al passat que deia. La seva exposició ha anat molt més enllà de l'encàrrec inicial. En fi, el poble de Quart jo crec que avui en dia s'ha de sentir orgullós d'aquesta fira. Una iniciativa més de les que es fan per posar aquest salt i aquest pebre de la vida del poble de Quart. Moltes gràcies.